El comunista. Camarada Joel Díaz, bon dia, i no sé si els comunistes us dieu bon any. Bon any, també, per jo, què no? Com que jo no ho soc, t'ho puc dir. Tu no ho ets, ets no, liberal, tu. Jo soc... Socialdemòcrata. Jo sóc un periodista, i els periodistes ja saps que no tenen ideologia. No en teniu. Són gent que van per lliure. Així aneu. Sí, sí. De moment, els dos dies de 2021, millor que el 2020... Doncs mira, no perquè tinc uns problemes intestinals que de moment m'ho estan dificultant tot. Endavant, home, comparteixos amb Catalunya. Res, doncs jo sóc una persona afectada per la síndrome del colon irritable. Oh, és pesat això, eh? I, pel sopar de cap d'any vaig menjar així una mica massa... doncs massa consistent. I ara estàs irritable. I ara estic patint les conseqüències. Molt bé. Avui deixarem l'escatologia de banda, tot i que és un tema que als catalans ens agrada i per festes encara més. Això t'anava a dir. Però parlarem una mica de lo teu. En Jovany, que és el guionista d'aquesta secció, saps, sempre pensant a l'avantguarda de la radiodifusió, ha pensat que ara que són festes i que venen Reis, podíem fer un comunista especial a edició Nens. I, clar, comunista que... Kids. Exacte, com comunista que això és... Veig que t'estàs imbuint molt de l'esperit, eh? En lloc de Cat Kids farem... És una mica el que fa Catalunya Ràdio ara, no? Fa la versió Kids de les coses. Clar, tu perquè ets comunista, però si fossis una persona d'ordre, sabries que d'això se'n diu identificar un target i oferir-li un producte perquè t'ofereixi un retorn, que en aquest cas és un retorn en termes d'audiència, que després es monetitza perquè provoca més publicitat. Sí, el problema és que ho esteu fent per la FM i els nens la FM no saben ni el que és. Vinga, avui el comunista especial, comunista Kids. El comunista. Home, tenim sintonia i tot. Quina meravella, tu. Avui el que hem fet és demanar a nens i nenes de tot Catalunya que li facin arribar en Joel Díaz les seves consultes comunistes. T'he de dir que estic una mica esperbrat perquè la crida ha estat un èxit. Jo no sabia que teníem una joventut tan adoctrinada, però vaja, pel teu negociat, diguéssim, que crec que les pròximes generacions de catalanets i catalanetes... Sí, apunten maneres. Apunten a braç alçat. Mira, per exemple, podem començar... amb una primera consulta que ens la... Realment, avui el Vallès Oriental està on fire, eh? Sí, Hem estat fa una estona parlant de Llinars del Vallès. Ara anem al poble del costat, a Cardedeu. Des d'allà, la Laia, que té 5 anys, ens fa aquesta consulta. Soc la Laia, tinc 5 anys. Estic escrivint la carta als Reis. M'agradaria que m'aconsellessiu alguna joguina per la meva autoformació comunista. El meu pare és de dretes. I diu que si vull ser comunista, que me'n demani un joc que es diu Atrapa la caca. Ajuda'm, Joel. Tenim aquí el cas d'una nena que s'està autoeducant en el comunisme, perquè ja veus que el pare és de dretes. Els pares acostumen a ser de dretes, no? Què li podríem oferir a Laia? Camaradeta Laia. D'entrada, el primer que et diré... A la joventut se'ns li adrecem com a camaradeta. Camaradeta o petita Tovarich. Petita Tovarich, també. Camaradeta Laia, d'entrada, el primer que et diré és que cuidis molt la relació amb ton pare de dretes. Cuida'l i no t'hi enamistis gaire, Laia, perquè és molt possible que sigui ell qui financiï i et mantingui durant la teva carrera com a activista comunista en un futur. Discutireu i us enfrontareu, però ell sempre mantindrà la mà estesa, esperant pacientment que un dia maduris, Laia, i entenguis que això que vols fer de la revolució és impossible i t'acabis fent càrrec de l'empresa familiar de fumigació i control de plagues. La idea és que puguis allargar al màxim aquesta etapa de revolucionària subvencionada per un pare de dretes, que és el que realment han fet molts dels grans comunistes del nostre país al llarg de la història. Respecte al tema de la joguina, estrictament t'aconsello que demanis el Barco Pirata de Playmobil. No t'ajudarà gens en la teva formació comunista, però et garanteixo que t'ho passaràs molt bé, que és l'únic que t'hauria de preocupar, Laia, amb 5 anyets. Perfecte, segona consulta. Aquesta, ens la fa arribar la Núria, que és de Llinars del Vallès. Hòstia! I s'interessa també per tu, Joel.
Bon dia, Joel. Bon dia, Núria. Soc la Núria. Tinc 8 anys. M'agradaria saber què demana per Reis un comunista com tu. Ui. Salut. Salut. Ja, salut, ja has escrit la carta als Reis, tu? Sí. Bueno, aviam, espera't un moment. D'entrada, Núria de Llinars, una abraçada a tota la gent de Llinars. Sí. No s'ho estan passant bé. I a aquesta hora probablement no poden sentir la ràdio. Perquè si per la cosa del xumba-xumba. Molt especialment una abraçada també als Mossos d'Esquadra, que porten ja més de 30 hores passant fred en estan, un cotxe. Estan, aviam, siguem esperant. Estan que, treballant aviam, el protocol. Sí, home, per poder entrar, perquè saps que les actuacions policials requereixen un protocol. Sí, depèn de quines requereixen més protocol que d'altres. Sí, però sempre, de sempre s'ha sabut que els desallotjaments sí, són les operacions que requereixen més protocol. Sí, sí, sí. Sí. No m'estiris de la llengua, perquè després els problemes els tindràs tu. No, en principi, no? Això és una ràdio lliure, eh? Pots dir el que pensis. Que, no, només diré això, que amb una abraçada als Mossos d'Esquadra, que deuen... Potser els haurien de dir, escolta, potser els haurien de dir aquesta nau s'ha de desnonar. I ah, llavors pam, sí, anirien molt vinga, ràpid. Clar, igual els hi falta l'ordre del jutge. Vés a saber. Aviam, Núria, diré la veritat. La veritat és que jo ja fa molts anys que no faig la carta als Reis. Per què? Doncs perquè em sembla més interessant deixar que siguin ells qui decideixin què em porten en funció del que necessito i també del que em mereixo. Dues variables, necessitar i mereixer, que combinades ja fa molts anys que m'abasteixen cada 6 de gener de calçotets i mitjons de molt bon gènere i, si hi ha sort, també d'alguna bufandeta o algun gorret de llana. Però la carta als Reis ja fa molt de temps que no la faig. Per tant, meritocràcia a Can Dies. Pura i dura. Amb el tema dels regals. Va, tercera consulta. Ens allunyem d'aquest pool comunista del Vallès Oriental. Sí. Anem ara cap a Girona. Des d'allà, la pregunta és d'en Blai. Hola, Joel. Home. Sóc en Blai. Collons. Tinc 10 anys. En una Catalunya comunista, els Reis de l'Orient serien de titularitat estatal, amb la qual cosa repartirien a tots els nens els mateixos regals, independentment de si s'haguessin portat bé o malament. Mm. Aquest ha estudiat ja, eh? Sí, collons, el Blai, sí que ve fort, ve fort. Aviam, li foto, eh? Sí, sí, endavant, no? És que no sé si realment hi hauria això, meritocràcia. No, Blai, maco, en primer lloc deixa'm dir-te que en una Catalunya comunista no podríem nacionalitzar els Reis d'Orient perquè els Reis d'Orient són una mena d'organisme supraestatal bastant opac dedicat a la distribució desigual de regals i d'alegria, una mica com Disney, per exemple. L'únic que podríem fer seria aturar-los a la duana i exigir-los uns aranzels d'entrada tan alts que haguessin de girar cua perquè no els hi compensés. Aleshores, podríem mantenir el tio molt més català i molt més comunista, ni que sigui a nivell d'imatge on t'hi vas a parar, i que aquest seguís funcionant com fins ara, repartint regals a cada nen en funció de les vostres necessitats també, però, òbviament, Blai, carinyo, em sap greu perquè tu ja veies en el comunisme una excusa patillera per portar-te malament, òbviament també seria en funció del teu comportament i rendiment com a nen català i comunista. Que innocent en Blai pensar que el comunisme sí, et permet portar-te malament, eh? Això no ha passat Blai, mai no, a la història. No, Blai, no, per aquí no passem. Va, tornem al pool Vallèsà, tornem a Cardedeu. En aquest cas, la pregunta te la fa l'Eudal, que té 3 anys. Hola, Joel. Hombre. Soc l'Eudal. Tinc 3 anys. La meva pregunta és, què és un gulag i per què te veig? Glatxa camalala. Aviam. Què és un gulag i per què serveix? Recorda que això és una explicació que adreces a un nen és de molt, 3 anys. És complicat, això. Per tant, moderació, eh? Ai, Eudald, aviam, camaradet Eudald, com t'ho diria? Mira, amb 3 anys deus estar anant a la guarderia, no? A la guarderia. Sí, a la llar d'infants. A la llar d'infants. Sí. Doncs mira, un gulag és com una llar d'infants per senyors que s'han portat malament, no? Llavors, aquests senyors els separen de la família, els tanquen en un lloc fred i inhòspit i els obliguen a fer coses que no volen fer exactament com tu et passa a la guarderia. Amb la finestra oberta. Amb la finestra oberta. Molt bé, cinquena pregunta. Ara qui ens envia una nota de veu és la Cèlia de Girona, en aquest cas té 7 anys. Endavant. Bon dia, Joel. Soc la Cèlia, tinc 7 anys. Vinga. Des de que la meva professora em fa vigilar els nens de la classe quan ella se'n va un moment, m'ha començat a interessar la figura de Stalin per la seva capacitat de persuasió. És un bon model de seguir? Stalin com a referent d'una nena de 7 anys, eh? Ai... En fi, Cèlia, camaradeta, Stalin no persuadia, Stalin reprimia.
I si amb 7 anys ja et sents còmode fent-li la feina bruta al poder, que és això el que fas quan et quedes amb la classe i el professor marxa, i a més tens aquestes pulsions repressores ja a tan prompta edat, crec que en comptes d'Stalin un bon model a seguir més proper i modern seria, per exemple, el de Miquel Buch, l'exconseller d'Interior de la Generalitat, o Felip Puig, o qualsevol dels seus antecessors, de fet. Veus com és una ràdio lliure? Va, següent pregunta. Mira, tornem a... cap al poble. Què passa avui amb Llinars del Vallès? Tornem cap a Llinars... Bueno, no poden dormir i diuen... I els nens fan consultes, eh? Sí. És el torn ara de l'abril, que diguéssim que ella... Mira, després em sortirà una pregunta sobre això, perquè va per una via una mica diferent al comunisme. Pregunta de l'abril sobre l'anarquista. Epa! Com estàs, Joel? Soc l'abril. Tinc 8 anys. 8 anys. Des que els meus pares ens van tenir a mi, a la meva germana, diuen que a casa vivim en l'anarquia. Però no ho diuen com una cosa positiva. Clar. Com els podria canviar la mala percepció que tenen de l'anarquisme? Gràcies. Aviam, Joel, què té de bo l'anarquisme? Bueno, en primer lloc, felicitats a l'Abril per ser capaç de llegir la cosa aquesta que li ha escrit el seu pare també. Aviam. Abril, carinyo meu, els teus pares estan desbordats. Desbordats perquè us tenen a tu i a la teva germana i segurament doncs, no són gaire hàbils en la seva funció de pares. I llavors no saben el que diuen. Ells el que volen dir és que a casa vostra hi ha desordre. I llavors els passa que confonen caos i anarquia, que és una cosa molt comú degut al fet que gran part de les persones que avui dia s'autoproclamen anarquistes són en realitat gilipolles. I aquesta confusió... Són gilipolles nihilistes i autodestructius que s'autoproclamen anarquistes, però no ho són. Per tant, fes el favor de dir als teus pares que no vinculin mai més a l'anarquisme la seva negligència com a progenitors i el desordre que, evidentment, se'n deriva. Perquè tu com a comunista, quina opinió tens de l'anarquisme? Simpatia. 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 Ja és més... Som companys. Això, en el marc de l'esquerra, diguéssim, que pràcticament t'oferiria una possibilitat d'aliança. I tant, bueno, mira la CUP hi ha de tot. A mi una cosa que m'agrada de la CUP sempre és el primer dia de la legislatura fixar-me en quins diputats aixequen el braç dret i el braç esquerre. aquells vicis, però... Dius, aquella petita... Sí. En aquesta legislatura eren 4 i estaven empatats, 2-2. 2-2. Va, següent consulta. És a l'última consulta. En aquest cas anem fins a Torelló, Osona. Pregunta la Laia. Soc la Laia, tinc 10 anys. Vinga. Cada cop que els Reis em deixen carbó, Joel, penso en Alexei Stajanov, el miner rus que l'any 1935 va extreure 14 vegades la mitjana de carbó que extreien els seus companys, que era 7 tones. Carai. Llavors, la propaganda soviètica va escollir com a model per a la resta de treballadors de la URSS. D'ell va sorgir l'estabanovisme, que propugna l'augment de productivitat laboral basat en la pròpia iniciativa dels treballadors. Creus que el fet que els Reis em deixin carbó és una mena d'indirecta amb la qual m'exigeixen una major productivitat? Endavant, Joel. Carai. Camaradeta Laia, és preciós que amb només 11 anys ja tinguis un record pel gran Alexei Stajanov. Però a la vegada em fa por que malinterpretis el seu exemple. Aviam, el camarada Stajanov va decidir treballar més i millor del que s'esperava d'ell precisament perquè se sabia amo de la seva pròpia força de treball i sabia que si s'esforçava ho feia pel bé de la comunitat i no pas pel benefici de cap patró propietari dels mitjans de producció. Per això, Laia, és molt important que recordis que mentre visquis sota el jou del capitalisme i treballis pel benefici d'un altre quan siguis gran, no t'has d'esforçar mai de més. No has de regalar mai ni una gota de suor més de la necessària perquè et paguin i te'n puguis anar a casa teva i ja està. Cultura de l'esforç amb Joel Díaz, eh? Exacte. Esforça't a no esforçar-te, molt bé. Ah, fins aquí l'experiència aquesta del comunista Kids. No sé si... Ha estat fantàstic, et diria que les preguntes són inclús millors que les dels adults. Encara no estan pervertides? Encara no estan pervertides. Podríem buscar altres dates, no sé, Setmana Santa. Podríem fer-ho cada vegada que hi hagi festa. Setmana Santa, què té? Home, doncs que els nens són a casa i tenen temps. Tu creus que els nens poden escriure això des de la classe? Sí. Moment amb Joel Díaz de descobrir el protagonista, el personatge. No sé si serà un nen avui. Ah, potser que sigui un nen. O potser ja s'ha acabat el comunista Kids. La veritat és que no ho sé, perquè a mi m'acaben de donar el guió i ara mateix no sé qui és el personatge que tenim a l'altra banda del telèfon. Ah, tu tampoc ho saps? No, a mi m'ho han amagat. Sí, mira, coses que passen. Normalment les cap ho sap, no?
Sí. A mi m'han dit, tranquil, que l'escapa no ho sap mai, i després pues tan, tan, és més tan divertit. Enredat, tio. Bueno. Vale. En tot cas, el tenim a punt, el personatge misteriós, sí, doncs li diem el que diem sempre, que és que pot contestar les preguntes d'en Joel sí. amb sí o no. O no. Té dret a un voltel des de fa unes quantes setmanes, voltel, sí, que normalment utilitza la gent per contestar la pregunta sobre la independència, sí. en cas que vulguin dir que no. Sí. I res més, a partir d'aquí, endavant, Joel, saluda i endavant. Bon dia, no contestis. Ets una nena? No. Què ha dit? Ha dit que no. Ha dit que no. I a més ho ha dit amb veu de no ser una nena. Ets un home? Sí. Ets un home. Molt bé. Ets un home entre 40 i 50 anys? No. Ets un home entre 50 i 60 anys? No. Ets un home entre 60 i 90 anys? Sí. Vale. Estàs jubilat? Sí. Estàs jubilat. Tens nets? Hi ha silenci, però jo interpretaria que no t'ha sentit. Tens nets? Que sí, que sí. Que sí, que sí. Sí que tens nets. D'acord, d'acord, tens nets. Estàs jubilat. Anem a veure què podria ser que et dediquessis. Que et dediques al món del periodisme i la comunicació i tot això? Sí. Epa! Mira, ja ho tenim sempre. Ja tenim una cosa. Estàs jubilat, eh? Sí. Per tant, ara mateix no apareixes als mitjans de comunicació. Sí. Ets periodista? No. Ets comunicador? Sí. Ets comunicador. Ets comunicador. En la teva feina de comunicador has aparegut alguna vegada en aquesta ràdio a la qual jo ara mateix em trobo molt a gust? Sí. Ah. Has treballat a Catalunya Ràdio, eh? No. Has col·laborat amb Catalunya Ràdio? Sí. Joel, em diu l'equip... Mm-hmm. que no t'obsessionis amb la idea de periodista. Ja sé, jo com que no m'obsessiono amb la idea de periodista. Sí, amb la idea de comunicador. Una persona que comunica, però ja saps que la vida no només es comunica informació. Vale. Ets una persona que s'ha dedicat tota la vida a l'entreteniment? No. Et consideres una persona artista? Et consideres que el que fas és art? Sí. Hòstia. Que et dediques a la música? No. Et dediques a la què? Ah, vam pensar que em deien una cosa. A veure, per favor, que se m'estan en el personatge. M'estic comunicant amb l'equip per intentar-te ajudar una mica. Sí. Però, clar, el que m'aporten és... no t'ajudarà, perquè em diuen fred. Fred, eh? Perfecte. Va, tornem a... Que sorties per TV3? O surts per TV3, encara? No. Et consideres una persona famosa? Tu et dones, quan abans de la Covid, jo que feies la Rambla Catalunya amunt i avall 3 vegades i ningú et reconeixia per la cara? No. Nova pista de l'equip. Nova pista. És possible sí? que la feina sí. de la persona que ens està escoltant sí? soni al llarg d'un programa sense que necessàriament intervingui en el programa. Complicat, eh? Hòstia. A mi només se m'ha acudit que potser surt el butlletí informatiu, però... El butlletí informatiu? Fred, diuen que no. Vale. Però a veure, un moment. Tu desenvolupaves, abans de jubilar-te, un treball intel·lectual enfocat a la comunicació, eh? Sí. Ja t'ha dit que sí, Joel. D'acord, sí, hòstia, però clar. Aviam, i estàs jubilat, i vius a Barcelona? Sí. Ets de Barcelona? Sí. T'agradaria que Catalunya fos un nou estat independent d'Europa? Depèn. T'agradaria que els ciutadans de Catalunya votessin si Catalunya ha de ser un nou estat independent d'Europa? Sí. Has estat, ets o seràs alguna vegada a la vida comunista? No. Ni de jove? Una mica allò que diguis... Sí, allò amb el pessuc. Ara ja sé qui és. Ara m'ho han dit perquè et pugui ajudar una miqueta. Ja ara sé ja qui saps és. Qui ets. Aquesta te la dono jo. L'activitat per la qual el nostre convidat d'avui és més conegut sí. és poc comunista. Ets empresari. Eres empresari. Sí. I encara ho ets. Jubilat. Ara ets propietari d'uns mitjans de producció.
Ets empresari del món de la comunicació? És que ara estic entenent per què m'han dit que no t'obsessionessis amb la idea de comunicar. Vale. Pensa, perquè la seva faceta d'empresari no té res a veure amb la comunicació. No, i tant que té a veure. Ell comunica moltes coses. I, de fet, és una comunicació que va molt directa al cervell perquè és una comunicació que et dona consells sobre les teves pautes de consum. Et fa propostes? Ets economista? No. Sobre les meves pautes de... Ah, que fas publicitat! Sí. Ets publicista? Sí. Ets publicista. T'has presentat alguna vegada a les eleccions del Futbol Club Barcelona? Sí. Ets jueu? Sí. Ets el Lluís Bassat? Sí. Aleluia! Lluís Bassat, bon dia, bon any fins i tot. Bon dia i bon any. I has vist que deu ser el publicista més conegut de Catalunya, perquè quan sí, ha dit publicista quan... i has contestat que sí, se li ha il·luminat la cara a en Joel, eh? Sí, se m'ha il·luminat la cara. Ets el publicista, és com el Sala i Martínez, l'economista de referència, tu és series el publicista de referència. És el publicista de Catalunya, sí. Tot i que ara crec que et dediques a altres coses, també, eh? Una mica... A l'art. Sí, ajudo a una fundació que ajuda... als artistes contemporanis. Ets més filantròpica. Un filàntrop. A un museu a Mataró, a la Nau Gaudí de Mataró. Ah. Molt bonic, per cert. Molt bé, molt bé. És millor afició aquesta que no el Barça, no? Porta més alegries. Són amors diferents. Són amors diferents. I una mica més, diguéssim, una, no, penso jo, que el Barça... Ara, tu, és que ja... Perdona, però és que com que jo estic molt enfocat mentalment al Barça, doncs a mi el que em ve al cap era és preguntar-te per les eleccions, Lluís. Pues amb molt de gust, preguntar. Quin és el candidat que et fa més tilín a hores d'ara? Mira, encara no he trobat un candidat que em faci tilín de veritat. El que passa és que un d'ells porta l'Antoni Bassas, el Tell. Ah, sí. I l'Antoni Bassas el conec molt bé, i me l'estimo molt, li tinc un gran afecte i un gran respecte. I és possible que dongui suport a aquest candidat, encara que no el conec, vale. Per l'Antoni Bassas. Bueno, jo, si vols, te'l presento. Jo sí que el conec, el Víctor Font. Si vols... Bueno, va dir el Toni que em trucaria el Víctor Font, però no ho ha fet. No, en tot cas, aquí, senyor Bassat, em sembla que el vaig sentir fa uns dies en aquest podcast que es pot trobar a l'aplicació de Catalunya Ràdio de la batalla del Camp Nou, que li van fer una entrevista, i crec que hi ha hagut una evolució en la seva intenció de vot, perquè diria que amb en Bernat Soler no es va mullar tant, eh? Ah? Bueno, no hi evoluciona, no hi ha canviat de manera de pensar. Però no, sí que no. Està assenyalant una mica... Bueno, del tot. No tinc preferència per un candidat en concret. Un d'ells porta l'Antoni Bassas, i l'Antoni Bassas l'aprecio molt, aquesta veritat. Té preferència per un vicepresident, doncs. Sí. Oh, això sí. No sé si serà vicepresident, em sembla que serà com un... Com un director. Bueno, en tot cas, vostè votarà Font, que és el que jo volia saber. I ara, deixi'm suggerir-li una cosa que crec que estaria bé, que és vostè, com a excandidat a la presidència al Barça, i una persona que, diguéssim, que va patir en primera persona, diguéssim, la volatilitat del pensament del soci blaugrana, quin consell li donaria als candidats per afrontar aquesta recta final de campanya? Que diguin que tenen Beckham tancat, suposo. Sí. No, que no diguin mentides. Que no diguin mentides, perquè després et decepcionen molt. No? O sigui que no enganyin. Jo, quan em vaig presentar, vaig dir que si guanyava, jo intentaria fitxar el Monchi, aquest director tècnic del Sevilla, que és per anar d'Itàlia i a Corona de Sevilla, bàsicament perquè sempre he cregut que fitxar és importantíssim. Que saber fitxar és importantíssim. Jo, al llarg de la meva vida, en publicitat, potser he fitxat, no sé, 200 o 300 o 400 persones. Sí. I l'èxit de les empreses, al final, està en funció de les persones que tu tens. La captació de talent. I per tant, saber fitxar és importantíssim. Clar. I com que jo, evidentment, no sabria fitxar en futbol, hauria d'envoltar-me de persones que sapiguessin fitxar molt bé. T'anaves amb el Guardiola, no?
Sí, bueno, jo vaig fitxar el Guardiola i en aquest cas vaig encertar. Sí, però, sí. Però si jo hagués de fitxar un extrem esquerre, pues, un davanter centre, sí. Pues jo no sabia qui, la veritat, tinc les meves idees, hi ha alguns que m'agraden més que uns altres, però jo no sé com pot ser el rendiment d'aquests jugadors. En canvi, els tècnics, els bons tècnics, i el Pep Guardiola ho és per descomptat, sí que ho saben, no? Per tant, el que entri de president del Barça s'ha d'envoltar de persones molt, molt bones. Sí. Mira, quan jo vaig entrar a Ogilvy, el David Ogilvy, el fundador sí. de la companyia, sí. em va regalar una matriosca, una nina d'aquestes russes sí. que es van obrint i vas trobant altres nines a dins, no? Uh-huh. I dins de la més petita sí. hi havia un lletrero que posava detingut Lluís a Ogilvy. Si t'envoltes de persones més petites que tu, acabaràs sent un nan. Ah, si t'envoltes de persones més grans que tu, sí. acabaràs sent un gegant. Això se li diu al principi de Peter, crec. I jo he seguit aquesta... Absolutament. He intentat sempre fitxar persones més grans que jo. Com a mínim que en algun aspecte fossin més grans que jo, no? Una cosa, I Lluís... I el proper president del Barça, que fitxi persones més grans que ell, que sàpiguen més que ell de certes coses, evidentment no poden saber més de tot, però que sumades les persones que té al seu voltant, el grup conegui, sàpiga més que ell mateix. Em sembla un molt bon consell. Li puc fer encara una pregunta més al senyor Bassat? Li pot ser una última pregunta, sí. perquè he d'anar cap a Llinars del Vallès. Vale. Que, home, vaja, a Llinars. Segueix la festa. Queda't, si vols, queda't. No, jo vull anar a Llinars. Jo vull... a treballar, suposo. No, de festa. Escolta'm, Lluís, et volia preguntar que si aquesta vessant filantròpica que tens ara... Va, pensava que li preguntaria si Messi ha de seguir, si no, se li ha d'oferir la renovació, o si ja n'hi ha prou. Li vull preguntar si aquesta vessant filantròpica és per compensar sí. tots els anys de publicista. És a dir... Si sents, compensar, eh? Fixa't que si hi ha el punt de partida. Mica, si et sents una mica culpable pel fet d'haver estat tants anys convencent a la gent de comprar coses que ni necessiten, ni realment, segurament, ni volen. No, em sento molt orgullós del que he fet a la meva vida. Vale. Em sento molt orgullós d'haver posat, per exemple, un pare donant el biberó al nadó, en comptes d'una mare. Em sento molt orgullós de totes les campanyes que he fet a la meva vida, de la prevenció d'accidents de cotxe, de convèncer els joves que no surtin, que si surten de la discoteca i han begut, que no agafin el cotxe, que sí, tornin sí. caminant o que agafin un taxi. Em sento molt orgullós de les campanyes que he fet per prevenir els incendis forestals. I també em sento molt orgullós. Algun anunci? Sí, home, anava a dir algun anunci per vendre coses. Els ciutadans que es compren unes Adidas i surtin a córrer. I de tantes coses. I diré més. Sí. No em sento avergonyit de cap campanya que he fet a la meva vida. Doncs mira, no he venut mai... Doncs això és el més important, tu. No he fet mai una campanya de tabac. Mai. No he volgut. El meu pare va morir per causa del tabac. I mai. És més, vaig fer una campanya amb el quiz de Sant Joan que no es fumés. Que, sí, que deia aquella... que havia tingut dos vicis a la seva vida, fumar i jugar al futbol... que el futbol s'hi havia donat tota la vida en canvi fumar... Quasi li treu. Per tant, orgullós de tot el que he fet. I també del que estic fent ara, però no és per compensar res, tot el contrari. És una continuació Era... que he fet al llarg de la meva vida. Era broma, Lluís. Amb molt orgull. Lluís Bassat, gràcies per jugar avui amb el Comunista. Estarem atents a aquesta campanya. No sé si tens moltes ganes de seguir la campanya presidencial del Barça o si mires el futur, diguéssim. Clar que la seguiré, perquè estic molt interessat en el que passi al Barça. Jo continuo sent un barcelonista acèrrim i no em perdo un partit. Vaig al camp, ara enyoro que només es puc veure per televisió, però tan aviat com es pugui tornaré al camp, per descomptat. I aquesta hora i mitja de partit amb el meu fill al costat discutint la jugada... Això és maco, La capturo per moltes coses. Cada vegada hi ha més coses a dir... Cada vegada hi ha més coses a discutir i menys jugades. Lluís, ho deixarem aquí perquè ara anirem, com deia, cap a Llinars del Vallès a veure com evoluciona aquesta rave. Moltes gràcies per ser el primer convidat comunista d'aquest 2021 i que tinguis un molt bon any. Estupendo, igualment per vosaltres. Bon any, Lluís.